Molt bon dia. Benvinguts i benvingudes al Paraninf de l'Escola Industrial de la Diputació de Barcelona, on avui celebrem la segona jornada del primer congrés sobre edatisme. A l'entrada haureu pogut veure l'exposició sobre edatisme amb les il·lustracions de la Raquel Gu, que també ens ajuda en la relatoria gràfica d'aquest congrés. De fet, abans de començar haureu pogut veure aquí a la pantalla algunes d'aquestes il·lustracions que podreu tornar a veure durant la pausa cafè. Al passadís tenim uns pòsters penjats amb les diferents experiències d'ajuntaments i ens locals que treballen per fer front a l'edatisme. Algunes ja les hem presentat en la primera jornada i les altres les abordarem durant la jornada d'avui. També hi trobareu un petit racó de lectura amb algunes publicacions relacionades amb aquesta temàtica. I si en la primera jornada d'aquest congrés vam intentar definir què és l'edatisme, avui volem aprofundir en les estratègies per abordar-lo. Per això comencem amb una taula rodona titulada Com fer front a l'edatisme, estratègies i propostes locals, que moderarà la periodista Milagros Pérez Oliva. És una taula, com dèiem, amb traducció, així que porteu l'orellera qui ho necessiti. Milagros, quan vulguis. Bon dia a tothom, benvinguts. Com dèiem ahir, els que vam venir a la primera part de la jornada, doncs avui continuarem amb la reflexió. En la primera jornada vam tenir l'oportunitat d'escoltar aportacions teòriques i reflexions sobre pràctiques concretes molt interessants i ens faltava una taula per aterrar tot aquest coneixement en les ciutats, les viles, els pobles, què poden fer per combatre l'edatisme i, en concret, per reflexionar sobre el marc de l'abordatge local, sobre quines estratègies, programes es poden aplicar per atendre, per exemple, aspectes com la participació, però no només la participació a seca, sinó una participació significativa, l'ocupació, la innovació tecnològica i, en general, tots aquests programes que permeten donar sentit a aquesta part de la vida que hi ha una tendència general cap a la marginació i hem de lluitar contra aquesta tendència. Hem establert la taula en 4 intervencions inicials. Després intentarem que hi hagi temps per fer un diàleg entre les ponents i també perquè puguin fer preguntes en l'última part de la taula. I els aniré presentant cada una de les ponents per ordre que vagin parlant i faré la presentació abans que parli cada una d'elles. La primera que ens parlarà és la senyora Vania de la Fuente. Ella és metgessa, antropòloga i experta internacional en envelliment saludable i edatisme. És autora del llibre La trampa de l'edat i dirigeix una consultoria independent que ofereix assessorament a governs i entitats públiques i privades a diferents països per ajudar a millorar la vida de les persones grans i també acabar amb l'edatisme. Prèviament va treballar, segurament tots ho saben, a l'Organització Mundial de la Salut, va estar allà durant gairebé una dècada i va ser responsable de la campanya mundial contra l'edatisme i és també coautora principal de l'Informe Mundial sobre l'Edatisme de la ONU. I, a més, va liderar l'àrea d'informació i suport a països que demandaven assessorament sobre aquesta qüestió, impulsant programes d'aprenentatge i innovació i polítiques orientades a promoure un envelliment amb sentit. Bé, Vania, ens hem trobat altres vegades. Sé que 15 minuts són pocs per tot el que tens que explicar, però des del teu punt de vista, quin paper tenen les administracions locals i els ajuntaments i quin tipus de programes s'han demostrat, segons la teva àmplia experiència i observació d'altres països i d'altres ciutats, quins són els que creus que tenen una més provada eficàcia? Muchísimas gracias, Milagros, por la pregunta y muchísimas gracias por invitarme a este congreso. He de decir que estoy muy emocionada de estar aquí con vosotros. Uno de los motivos por los que dejé mi puesto en la Organización Mundial de la Salud, donde lideraba la campaña mundial contra el edadismo, fue una necesidad de acompañar más a nivel local acciones para acabar con el edadismo. Tenía la sensación de que para seguir avanzando, ¿no?, en esta creación de un mundo para todas las edades se necesitaba más esta aproximación local. Creo, me preguntas, ¿no?, ¿qué rol tienen las administraciones locales? Tienen un rol importantísimo. Las acciones más transformadoras a menudo ocurren al nivel más local, ¿no?, a ese nivel donde sabemos exactamente lo que está pasando y donde podemos ver de manera más sencilla el impacto de nuestras acciones. Y además estoy muy emocionada por el trabajo que he podido desempeñar con la Diputación de Barcelona. No sabéis la ilusión que me hizo cuando veía esta apuesta de la Diputación de Barcelona de empezar a ayudar a las entidades locales a abordar este fenómeno. Hemos estado trabajando en la estrategia
el marco conceptual y estratégico para el abordaje del edadismo hacia las personas mayores en el ámbito local. Os invito a echarle un vistazo, creo que hay algunas copias fuera y también está disponible en línea. Y lo que intentamos hacer aquí es aterrizar la evidencia y las estrategias que sabemos que funcionan a nivel internacional, ¿no? Todo lo que recogimos en ese informe mundial sobre el edadismo, lo aterrizamos ahora al ámbito local. Y partimos de una serie de principios clave que, independientemente de las acciones que queráis luego implementar en vuestros municipios, en vuestros ayuntamientos, tenéis que considerar, y luego hay una serie de ejes estratégicos. Si empiezo a lo mejor con los principios, es muy importante que cualquier acción que desarrollemos esté basada en evidencia, porque si no estaremos invirtiendo dinero sin saber muy bien si lo estamos invirtiendo bien, ¿no? Entonces, los ejes estratégicos que incluye el marco conceptual y estratégico de la Diputación están basados en evidencia, es decir, podéis fiaros de que si los implementáis, en principio vais a conseguir un efecto positivo en vuestras comunidades, pero para mantener este principio es muy importante que los ayuntamientos y las entidades locales midan lo que hacen. Uno de los grandes problemas que tuvimos cuando desarrollamos el Informe Mundial sobre el Edadismo es que veíamos que había muchas acciones en muchos países diferentes que parecían muy interesantes y potencialmente podrían haber tenido algún impacto, pero no se medían. Y si no medimos, tampoco podemos ver si estamos yendo por el camino adecuado, si necesitamos hacer algunos ajustes. Hay otro principio muy importante que debemos de considerar en cualquier estrategia para abordar el edadismo y es el enfoque transversal e interseccional. El edadismo afecta todas las facetas de nuestra vida. Entonces, desde los ayuntamientos tenéis un papel muy importante, ¿no?, para asegurar que las estrategias y las acciones que implementéis, pues que tengáis esta colaboración entre diferentes partes dentro de la Administración. También porque entiendo que algunos municipios, por ejemplo, diferencian entre una sección dedicada, por ejemplo, a juventud y otra a personas mayores. Creo que hay una oportunidad para trabajar conjuntamente, ya que el edadismo afecta sobre todo a estos dos grupos de edad. El tercer principio, muy relacionado con el segundo, es el principio de no hacer daño. ¿Por qué es importante este principio en este contexto? Porque podríamos caer, ¿no?, si por ejemplo empezamos a abordar el edadismo hacia personas mayores, sin darnos cuenta, caer en hacer daño, no descompensar, perdón, a otros grupos de edad. Cuando estábamos, por ejemplo, os voy a dar un ejemplo de lo que pasó en la Organización Mundial de la Salud. La campaña mundial contra el edadismo realmente empezó siendo una campaña enfocada a personas mayores. Yo estaba en el departamento de envejecimiento. ¿Qué pasa? Que cuando empezamos a recopilar toda la evidencia nos empezamos a dar cuenta de que el edadismo también afecta a gente joven. Y entonces iba a ser un poco incongruente tener una campaña contra el edadismo que fuese edadista, en el sentido de que solo se centrara en un grupo de edad. Y por eso se acabó convirtiendo en una campaña paraguas. Os animo, cuando hagáis esta implementación de acciones locales, a tener en cuenta este principio de no hacer daño, ¿no?, y también de inclusión, para ver si podéis dar cabidas a acciones que engloben a los dos grupos. La participación significativa es crucial. No creo que podamos avanzar ninguna acción en contra del edadismo si no incluimos tanto a personas mayores como a personas jóvenes, que son las que más afectadas están por el edadismo. Y veréis en el marco que hay algunos ejes estratégicos que se centran precisamente en formar y dar voz y dar cabida y dar espacios de participación a diferentes grupos de edad. Y luego está el principio de mecanismos de evaluación y mejora continua. Está un poco relacionado con que nuestras iniciativas deberían estar basadas en evidencia, ¿no? Tanto que cuando las diseñemos vayamos a la evidencia, como que una vez que las implementemos las evaluemos y podamos seguir mejorando si creamos esos entornos de aprendizaje. Luego tenemos los ejes estratégicos, que son 5. Hay 3 que son más específicos, ¿no? El primer eje se refiere a políticas públicas y de planificación estratégica. Aquí es que empecemos a incorporar la perspectiva de edad en todos los planes municipales, en programas de vivienda, de cultura, de empleo, o sea, que tengamos esta visión transversal, ¿no?, en las iniciativas que tenemos desde los municipios, y de revisar también las normativas para asegurar que no haya barreras o sesgos por edad. También significa
predicar con el ejemplo. No tendría mucho sentido que desde los ayuntamientos estemos haciendo muy bien las cosas hacia afuera, pero no hacia adentro, ¿no? O sea, no podemos promover políticas antidadistas si dentro de nuestra propia administración luego hay procesos de selección o de promoción donde las personas mayores o jóvenes tienen menos oportunidades. Y por eso, una de las propuestas del marco es impulsar políticas de recursos humanos inclusivas que valoren esta diversidad etaria y promuevan equipos multigeneracionales. También se plantea, y lo comentaba antes, impulsar y apoyar mayor activismo contra el edadismo en primera persona, ¿no? ¿Cómo podemos dar herramientas para que personas mayores se vuelvan activistas en contra del edadismo y, por tanto, exijan, ¿no?, que se respeten derechos? El segundo eje tiene que ver con formación y sensibilización. Esto es imprescindible para acabar con estereotipos y prejuicios, porque tenemos que dar mayor capacitación para que las personas entiendan el proceso de envejecimiento, que no existan estos estereotipos acerca de diferentes grupos de edad. Esto es importante tanto para el personal municipal como de cara hacia afuera, hacia la ciudadanía, también hacia las empresas. Yo creo que hay un rol que pueden ejercer los entes locales y es de formación al tejido empresarial para que tampoco haya prácticas edadistas dentro de las empresas. Y se pueden crear además pues, incentivos, ¿no?, reconocimientos públicos para empresas que demuestren buenas prácticas en ese sentido. El tercer eje es el que tiene que ver con el fomento del capital social y la convivencia intergeneracional. Una de las maneras más efectivas que tenemos para acabar con el edadismo es favorecer el encuentro entre personas de diferentes edades. Los municipios muchas veces, y fuera de los municipios también esto ocurre, muchas de las actividades en nuestros entornos se generan, por ejemplo, para grupos de edad concretos. Deberíamos dar una vuelta a esto y ver si no podemos ampliar, ¿no?, y eliminar estos cotos por edad que implementamos muchas veces en las actividades. También cómo podemos crear espacios donde personas de diferentes edades puedan compartir experiencias, desde consejos locales que incluyan a personas mayores y jóvenes, por ejemplo, para trabajar juntas, hasta estas actividades comunitarias que comentaba, en las que eliminemos estos límites de edad. El cuarto eje, que ya es uno de los ejes transversales, es el de la investigación y la evaluación continua. Viene parejo a ese principio que mencionaba antes. Creo que independientemente del tamaño de un ayuntamiento, siempre se puede implementar un componente de investigación y de evaluación en las actividades que hacemos, tanto para conocer el contexto en el que trabajamos, cuál es el diagnóstico, cuáles son los mayores problemas de edadismo que refiere la población local a la que estamos atendiendo, y después qué impacto están teniendo nuestras acciones. Esto nos va a permitir, tanto a nivel muy local, ¿no?, en el ayuntamiento, ver si estamos yendo en la buena dirección, como decía antes, pero también desde la Diputación permitirá a lo mejor recoger buenas prácticas en todo el territorio. Y finalmente está un eje transversal que tiene que ver con la comunicación y el cambio de narrativa. Vivimos en una sociedad muy edadista en la que se nos bombardea con mensajes negativos acerca del envejecimiento cada día. Las entidades locales también pueden ejercer este papel transformador en base a las imágenes que elegís para hablar de programas que tenéis, el tipo de lenguaje que se utiliza, ¿no? Cómo formáis, por ejemplo, agentes de comunicación dentro de los municipios, cómo informáis a los políticos que representan, cómo hablan de la población mayor, cómo hablan de la población joven. El tipo de acciones aquí irían pues desde desarrollar herramientas que permitan esta comunicación no edadista hasta pues luego una formación más concreta para personas que trabajan con medios de comunicación o el desarrollo de campañas municipales. En definitiva, decir que abordar el edadismo desde lo local, que vuelvo a repetir, creo que es el lugar donde más fácil conseguiremos esta transformación social para crear un mundo para todas las edades, significa repensar la vejez, significa repensar cómo queremos convivir personas de diferentes edades y significa ver pues, dentro de nuestro rango de acción qué acciones podemos adoptar tanto para cambiar cómo funciona nuestra propia administración como el tipo de servicios que también damos al resto de la ciudadanía. Y eso es justamente lo que inspiró el marco conceptual y estratégico de la Diputación y estoy deseando ver, ¿no?, cómo lo podemos ahora transformar y llevar a la acción y poder ver en primera persona, ¿no?, algunas de las acciones que vais a adoptar a nivel local.
me quedo ahí para luego poder Muy bien. responder preguntas. Gracias. Muchas gracias por ser estricta en el tiempo també, perquè si no després se'ns acumula i no tenim temps de fer debat. La Mercè Pérez Salanova ja la coneixeu, és doctora en Psicologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, investigadora de l'Institut de Govern i Polítiques Públiques. La seva trajectòria combina la intervenció professional en el sector públic, principalment aquí a la Diputació de Barcelona, amb la docència i la recerca universitària. A la Universitat Autònoma de Barcelona va impulsar la formació en Psicologia de la Bellesa. Jo mateixa la vaig entrevistar moltes vegades perquè era realment una pionera d'aquesta disciplina. I el programa de la Universitat a l'Abast i ha assessorat a la Fundació La Caixa en l'àmbit de la gent gran. Mercè, ja has sentit una mica ara quan deia la Vània que un dels aspectes importants de l'acció comunitària és la participació i com fer també que la gent pugui convertir-se, la mateixa gent que pateix l'edatisme pugui convertir-se en un activista contra l'edatisme. I això té molt a veure amb els estats d'ànim, amb la pròpia visió i si ha interioritzat o no també l'edatisme. Explica'ns com ho poden fer. Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. I en primer lloc permetem-me que faci un agraïment molt sincer a l'àrea i a l'equip tècnic que ha organitzat tota aquesta activitat i reflexió en la doble posició d'investigadora, de dona gran i també amb una vocació d'activista. Així que moltes gràcies per invitar-me a estar aquí i seguir aprenent i l'alegria de trobar-me cares estupendes de persones estupendes amb les que he pogut treballar i gaudir i aprendre i discutir i apreciar-nos durant molts anys. O sigui que me pongo a ello. A veure, la primera cosa com a punt de partida davant d'aquesta pregunta que jo volia situar és la de col·locar l'edatisme en el marc del que anomenem les representacions socials. Aviso que la meva presentació anirà d'aspectes teòrics però que seran plantejats d'una manera que els puguem entendre totes i tots a aspectes pràctics del detall concret de la vida quotidiana de què passa quan les persones són convocades a un procés de participació. Llavors jo crec que això és important perquè si situem l'edatisme com un component en la representació social de la bellesa i entenem que les representacions socials es construeixen en els diferents moments de la vida quotidiana, ens ajuden a interpretar i a pensar una realitat social, encara que ens ajudin a pensar-la d'una forma que és discriminativa per les persones, però ens ajuden a pensar una realitat social en la que cadascú i cadascuna de nosaltres estem inscrits i veiem, per tant, que construir representació social és una activitat mental en la que estem involucrades totes i tots, ens pot ajudar a entendre que això que diem l'ús social veiem com opera en relació a la producció d'actuacions edadistes, institucions edadistes o interioritzacions per part de les persones grans d'elements edadistes. Hem de pensar que quan parlem de representació social parlem, per una banda, del context concret en el que se situen les persones. Els contexts evolucionen al llarg del temps, no posaré cap exemple, però tots en podem tenir al cap, i per tant les representacions socials també es van remodelant. Es dona a través de la comunicació que s'estableix entre les persones a tots els nivells i en tots els diferents àmbits. No hi ha un espai en el que deixem fora les representacions socials que ens acompanyen i que fem. Hem de tenir molt present aquesta idea. Tercer, les representacions socials es fonamenten a través dels diferents marcs d'aprehensió, de com aprenem, que es fonamenten en el bagatge cultural que tenim cadascú i cadascuna de nosaltres. Per tant, venen de temps, venen dels nostres identificadors bàsics, i la quarta, que es fonamenten també amb els còdics i els valors, les ideologies que es relacionen amb les posicions socials d'aquells grups amb els quals nosaltres sentim que pertanyem i que, per tant, han d'haver-hi acords amb aquells grups. És aquí on podem col·locar, des del meu punt de vista,
a l'edatisme per poder-lo comprendre com un fenomen complex que des que el 1969 Bob Butler el va introduir als Estats Units des de la seva primera estudi d'investigació longitudinal i la descoberta de com s'expressaven accions, actituds, comportaments discriminatoris envers les persones grans, especialment en els entorns sanitaris, d'aquella època l'edatisme continua però no té les mateixes formes ni les mateixes expressions, encara que si rasquéssim, veuríem que hi ha continguts que no han caducat, que continuen tenint vigència en les nostres maneres de pensar. Llavors, jo volia establir aquest punt de partida, perquè és des d'aquest punt de partida que més aviat demana afrontar complexitat, que ens situéssim aquí a entendre quin sentit té parlar de participació i per què val la pena parlar de participació sociocomunitària a l'hora de pensar com afrontem la discriminació per edatisme i el conjunt de discriminacions que poden acompanyar les vides de les persones, dels ciutadans i de les ciutadanes i, sobretot, veureu que ho penso en els entorns locals. Crec que la podem pensar amb la participació des de dues perspectives. Una, la participació específicament com a estratègia, és a dir, com una estratègia que pot ajudar a construir ciutadania crítica, ciutadania reflexiva. També com una estratègia que pot ajudar que les persones desenvolupin agència, capacitat de pensar per si mateixes i capacitat d'actuar per si mateixes. Però també que les persones puguem desenvolupar la nostra capacitat per situar-nos en el nosaltres, en un subjecte col·lectiu, no únicament en un subjecte individual. La segona perspectiva des de la que podem entendre la participació és entendre, veure-la, concebre-la com els entorns, espais, entorns de relació, espais on podem abordar l'edatisme estructural, podem abordar les expressions quotidianes que en les nostres vides o en les d'altri té l'edatisme i, per mi, molt important, propiciar i facilitar la connexió amb cadascú i cadascuna internament de què ens passa amb l'edatisme. Quines són les expressions edatistes que en les nostres vides quotidianes ens toquen més la vora viu? Ja sé que és difícil de traduir per l'anglès, disculpem el traductor o la traductora. Bé, doncs tindríem aquesta primera entrada, no? Quines perspectives? Doncs aquestes, les de sociocomunitària, participació com a estratègia, participació sociocomunitària com uns entorns de relació que... La segona idea que us volia plantejar per la reflexió d'avui era identificar els diferents tipus d'aportacions que ens pot fer la participació sociocomunitària en la lluita contra l'edatisme i contra les diverses formes de discriminació que operen avui entre els ciutadans i ciutadanes. La primera entrada que vull fer aquí és veure la participació des d'una dimensió substantiva, que jo crec que és important a partir d'aquesta dimensió. Des d'aquesta dimensió, la participació sociocomunitària ens aporta visibilitat. Què vull dir aquí amb visibilitat? Doncs que ens aporta això, veure, valgui la redundància, la diversitat, la pluralitat de característiques que composen les persones, els homes i les dones grans, des de les seves diversitats en tot. Igual que si apel·lem a l'edatisme en relació als joves, doncs la pluralitat i la diversitat que s'expressa en les seves vides, amb multitud de factors i amb multitud de dimensions. I això, els espais de participació són un entorn que poden ser expressius. Algú, ara poso cirereta de pessigolles, algú que de vegades ens costa d'aconseguir, inclús en els entorns locals. Ens costa d'aconseguir que els que i les que participen constitueixin un conjunt divers, plural, variat, tal com és els perfils de població que viuen en una determinada ciutat, en un determinat poble o en la meva estimada ciutat de Barcelona, en un barri o en una illa. El segon aspecte en aquesta dimensió substantiva és que la participació és demostrativa de competències
i de les compensacions que les persones desenvolupen o poden desenvolupar quan tenen reduïdes, quan veuen reduïdes les seves habilitats. És a dir, els espais de participació poden plantejar-se com un entorn en el que les persones visualitzin i construeixin formes de compensar aquells aspectes que davallen amb l'envelliment i que hem de ser capaços de poder reconèixer-los. I de poder reconèixer-los no negant-los i deixant-los fora, maquillant-los, sinó reconèixer-los activament, amb la pena o la ràbia que ens pot produir, però reconèixer-los activament per buscar com afrontar-ho i com compensar-ho. La tercera entrada que em sembla interessant quan pensem en la participació sociocomunitària a nivell substantiu és l'entrada de la contextualització. La Vània ens ha comentat l'interès seu, i jo ho comprenc i ho participo totalment, de treballar en els entorns locals. Però treballar en els entorns locals significa col·locar-nos en la quotidianitat, en el dia a dia. Això vol dir que si ens podem situar en coordenades quotidianes, estem podent-nos situar en temes que són comuns a les persones grans, als joves, als adults de la primera etapa dels adults, als adults de la segona etapa dels adults, als adults de la tercera etapa dels adults, a les persones velles de la primera etapa. És a dir, els entorns quotidians ens permeten des de col·locar-nos en temes que poden passar per la mobilitat a peu i en transports, per els consums, per la seguretat, en fi, per la salut ja ni entro, però per tot allò que fa que el dia a dia pugui ser un dia a dia més aviat de somriures i de dir, que bé, no? Ostres, avui ja no plou. Jo ahir quan van dir, serà una setmana de pluges, pensava, ostres, no. O sigui, que no, que diguem-ne, que el divendres toca Congrés Edatista i l'alegria de sortir al sol, doncs és diferent per moure't, per exemple, per una ciutat, per Barcelona. Vull dir que quan podem pensar en temes comuns, estem obrint-nos també, fem una petita obertura a pensar en perspectives diferents. Per tant, la contextualització en l'entorn local ens permet manifestar i comprendre més el valor de les interseccions, que ens apuntava la Vània, ens permet molt una cosa que jo crec que no podem deixar de banda, que és reconèixer, facilitar i reconèixer les expressions de les desigualtats directament, de les desigualtats estructurals, de les desigualtats que es construeixen des de les històries familiars i saber, per tant, que les expressions edatistes no repiquen de la mateixa manera en les vides, en els sentits, en els recorreguts, en els projectes, en les possibilitats d'unes o altres persones. I facilita, sens dubte, per això el defenso com un eix estratègic, la plasmació i la discriminació més intenses associades a l'edat. El tercer punt és el punt de la incidència. Jo, a aquestes alçades del partit, penso que no hi ha procés de participació sociocomunitària que tingui sentit si abans les persones no coneixen quins són els resultats que s'esperen o que es desitgen, els aspiratius. O sigui, estem fent aquest encontre per quin tipus de resultat? Què és el que busquem? Què és el que estem intentant o buscant millorar amb aquest procés de participació? I per tant, i també que quan acabem puguem reconèixer els límits que vam identificar des del principi. O sigui, la vida humana no pot funcionar si no hi ha límits. Això, diguem-ne, és un principi fonamental de la construcció de la subjectivitat humana. I això també ens passa a nivell col·lectiu. Llavors, els processos sociocomunitaris de participació o de participació sociocomunitària, no m'importa si posar abans l'adjectiu, posar-lo després, tenen a veure amb relacions entre persones, amb distribució de recursos i, per tant, amb sentar pilars quotidians per la millor cohesió social de les nostres comunitats. I això significa admetre que hi ha límits. I els processos de participació poden ser educatius pels ciutadans, per cadascú de nosaltres en aquesta clau de límits. I, per tant, evitar la manipulació, per exemple, avui molt en voga, d'assenyalar la lluita entre les generacions, joves i grans, per recursos. I construir un estereotip afegit a l'edatisme a través d'aquest tipus de falsa veritat, de fake autèntica.
Llavors, des de la dimensió operativa, he dit que parlaria de les aportacions sobre dues dimensions, la substantiva que acabem de veure, entro a l'operativa. Des de la participació, quines aportacions pot fer al desenvolupament de la lluita contra l'edatisme? Jo veia dues entrades de reflexió. Una, entorns sí o no segmentats per edats. I aquí pot haver-hi potser un divertimento de debat amb la meva estimada Vània, que és sí o no entorns segmentats per edats. Cap segmentació? Podem pensar que potser es pot fer barreja tot el temps? Veig bastantes cares a la sala de la ciutat de Barcelona amb les que hem discutit i treballat a propòsit d'aquests temes, tant des de l'entorn de participació del Consell de Gent Gran com des de l'entorn del Departament de Gent Gran. Quines són les complexitats que a la pràctica ens porta aquesta entrada? I com treballem amb persones que poden sentir-se molt insegures si no estan només amb persones grans? Com treballem els conforts quotidians? Em sembla que també és important en la dimensió operativa recollir amb quin enfocament de dinàmiques i mètodes pensem treballar, com treballem les veus diverses i, per tant, com ens preparem per treballar amb opinions i valors diferents i com recollim un valor d'època que en aquest moment ens dificulta la participació, que és el refús a la fricció. Hi ha un ideal de no fricció. Quan la gent es construeix a través de les aplicacions de mòbil, algú que l'acompanyi busca el mimetisme de si mateix. Aquest ideal de no fricció és un ideal que impedeix situar el contrast, la presentació de diferències, el contrast i la búsqueda de camins de comunicació. És a dir, la no fricció és l'homogeneïtzació. La no fricció és, a més, la Mila sap molt més que jo d'aquest tema, una de les bases de les dictadures. Per tant, i ja tanco, crec que és important que puguem pensar el plantejament de la participació sociocomunitària en el marc d'una lluita contra l'edatisme i les diferents fonts de discriminació en un context en el que permetem que les persones veiem la participació com un recorregut, veiem la participació com a horitzó i veiem, a més, que en la participació hem de poder reconèixer la dimensió emocional, però jo no soc partidària que les intervencions per treballar les actituds edadistes, els comportaments edadistes, es quedin focalitzades en intervencions que mobilitzen emocions. Crec que totes les intervencions han d'ajudar-nos a construir una mirada crítica, per tant una mirada reflexiva i per tant a ser capaços de construir arguments i a ser capaços també d'aquells arguments amb els que hem iniciat un recorregut, poder-los variar si altres persones ens aporten altres elements. Fins aquí i després seguim. El que acabes de dir és segurament allò més difícil en els temps que corren, de com variar el nostre pensament i acceptar la permeabilitat d'altres maneres de veure la vida. Laia Sánchez és professora a la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i és també responsable de l'àrea del col·laboratori del CityLab. Treballa des del 2008 al Laboratori Ciutadà de Cornellà de Llobregat, on s'ha dedicat a l'activació d'ecosistemes d'innovació oberta i ciutadana des de l'àmbit local. Per tant, té una experiència de com podem utilitzar les tecnologies digitals i els entorns digitals per facilitar una participació, una realització personal també i una comunió amb les altres parts de la ciutat amb les que convivim. Doncs endavant. Primer de tot, moltes gràcies per l'oportunitat de ser aquí. És una gran responsabilitat també perquè avui parlo en nom d'un grup molt important pel CityLab, que és el Senior Lab. Algunes de les persones del Senior Lab estan aquí a la sala. Espero que ho faré prou bé. I és una responsabilitat, però també és un orgull. És un orgull perquè a Cornellà s'inverteix en les persones fent-ho des d'una estructura, una infraestructura de ciutat, el CityLab. I el CityLab
té el luxe de poder sostenir una comunitat de pràctica i aprenentatge, el Senior Lab. I això és el que ens permet treballar i experimentar sobre com la gent gran, els sèniors, nosaltres ens agrada dir-nos sèniors, poden ser investigadors i investigadores, poden ser innovadors i innovadores. Els laboratoris ciutadans poden ser com el centre d'atenció primària d'una ciutat per poder participar plenament de la societat del coneixement. Igual que les biblioteques són una institució fonamental per obrir i donar accés al coneixement i generar coneixement, els laboratoris ciutadans som aquest espai on convidem a les persones afectades per les coses a donar resposta a aquestes coses que ens passen. Perquè innovar és això. No sempre innovar és solucionar i trobar aquesta solució definitiva, sinó que moltes vegades es tracta de prototipar i tenir l'oportunitat de donar resposta als reptes. De reptes en tenim molts, no ens en falten en cap moment. Òbviament, l'edadisme és un d'aquests reptes amb els que, posant els sèniors en el centre, es pot treballar per donar-li resposta. Tenim també la sort de tenir molts bons companys de viatge. Per pensar sobre l'edadisme hem tingut el Manel Domínguez, que hem tingut unes converses molt fructíferes i que formem part d'aquesta publicació, d'aquest llibre, d'aquesta investigació que va fer, perquè la recerca i fer que les coses acabin en marcs conceptuals i amb reflexions és importantíssima, perquè la recerca i el coneixement és palanca. Per nosaltres és palanca de dues paraules més, de comunitat i de cocreació. Perquè com podem respondre als reptes? Doncs juntes. I per fer-ho, els sèniors han reivindicat i han lluitat per mantenir la comunitat del Senior Lab viva dins del City Lab i tenir un espai propi. Un espai propi que té un espai on es troben setmanalment i on expressament, en un moment on tot va molt ràpid, ells decideixen fer les coses al seu ritme, a poc. Aprendre al nostre ritme, per projectes, i sense deixar ningú enrere. Perquè si anem al nostre ritme i podem abordar qualsevol cosa. Ells i elles estan treballant amb intel·ligència artificial, estan dissenyant un assistent amb el ChatGPT i ells estan decidint com volen i estan fent-ho des d'un pensament crític, no des de, som usuaris i ja, no. Les eines van fent caixa d'eines, van adoptant-les per poder desenvolupar projectes que són del seu estricte interès i a partir d'aquí anar construint i anar deixant petjada amb aquesta forma que són els prototips, que són els projectes d'allò que pensen i d'allò que valoren. De vegades el que valoren és dir, ostres, volem posar en valor les masies del Baix Llobregat o volem veure què passa amb aquest parc tan fantàstic que tenim de Can Mercader o volem posar en valor les dones que han fet enginyeria i que han sigut inventores. Podem mirar cap enrere, però de vegades també decideixen que volen mirar cap endavant, que volen estar fent projectes sobre de qui són les dades, com podem millorar els aspectes que tenen a veure amb el reciclatge. Sabem que als municipis amb el reciclatge tenim tot un tema. Doncs aquí les propostes no venen en forma de queixa, venen en forma de projecte i de prototip, de contribució. I això és el que fa que tot aquest coneixement que tenen les persones sèniors, que estan... No hi ha persones amb més coneixement al llarg de la vida que quan un és sènior. Doncs no és que aquest coneixement ja no valgui, aquest coneixement és el més valiós. Per tant, tenir una comunitat d'aprenentatge i pràctica no és com una formació que pots tenir uns números i uns indicadors més alts. Són uns indicadors qualitatius més reduïts. Però igual que hi ha consells i hi ha una participació dintre dels òrgans polítics, doncs també la comunitat de pràctica d'aprenentatge és aquest instrument dels laboratoris ciutadans, no per fer una hackathon, un esdeveniment de cocreació i pensament ràpid, sinó per donar el temps perquè tots aquests prototips, tots aquests projectes prenguin forma. I això és aquesta inversió que permet que realment la gent gran, els sèniors, liderin i decideixin i prenguin veu i aquesta veu sigui propositiva i constructiva i puguin ser investigadors i investigadores.
com el dic, al seu ritme, juntes, sumant forces. Són molt conscients que tenen limitacions, però qui no tenim limitacions? Qui no tenim limitacions? I no tenir consciència de les pròpies limitacions normalment és un problema. Però si sumem forces, si sumem el que jo tinc amb el que tu tens i amb el que té l'altre, doncs podem fer coses meravelloses. I nosaltres no podem estar més orgullosos i orgulloses al City Lab de la comunitat sènior. Ara tenim ja el tercer grup en marxa. Tenim els Invictus, tenim la Cornellà Sàvia i tenim les Ciberminerves. I aquí imagineu-vos tots els projectes que aquestes ments curioses, aquesta energia, aquesta vitalitat que és tan contagiosa, nosaltres això treballem per posar-los amb ells les facilitats que puguin fer totes aquelles coses que es proposen. Nosaltres al final hem de facilitar les coses i intentar anar cap enrere. No som nosaltres les protagonistes. Per això jo abans demanava aquesta benentesa que avui jo ocupo el vostre lloc quan podríeu estar parlant vosaltres. Però bé, aquest seria un dels aspectes importantíssims. Convidar a tots els ajuntaments de tot el territori a que tinguin aquestes comunitats de pràctica i d'aprenentatges, que apostin pels laboratoris ciutadans, pels City Labs, pels Senior Labs, perquè no és una despesa, és una inversió. És una inversió i és donar aquest espai a un espai comunitari on la participació, tothom ha de tenir coneixement de les coses. S'han d'obrir espais de diàleg, s'ha de poder participar, però també s'ha de poder innovar. I per innovar hem de poder tenir aquests espais que puguin entrar als projectes i que els projectes no utilitzin a la gent gran de forma extractiva, sinó que siguin un lloc nutritiu, un lloc on puguin arribar les diferents oportunitats, com projectes d'aprenentatge servei i projectes intergeneracionals, perquè els límits d'un lab i d'una comunitat són porosos, com diria Richard Sennett, ha de poder circular a dins i a fora. No som un espai tancat on ens tanquem i ens mirem al malic, sinó que mirem el futur, mirem al nostre voltant, mirem totes aquestes coses que no ens agraden, que volem canviar, i a partir d'aquí construïm, a partir d'aquesta pregunta de «i tu què vols fer? I què volem fer juntes?» I, bueno, lluitar contra l'edadisme és una d'aquestes coses. I no podríem haver arribat fins aquí sense tanta gent, com en el seu dia la Dolors Solano, la Rosa Casanovas, l'Artur Serra, la Suren, que dinamitza ara el Senior Lab i ha sigut una incorporació fantàstica, i sense l'aposta des de la direcció del City Lab, des de Javier González i des del nostre Ajuntament de Cornellà, perquè les persones estiguin al centre, el coneixement sigui fonamental i li donem la importància que té el poder innovar, el poder respondre a totes aquelles coses que no ens agraden, que no funcionen i que volem que siguin diferents i a partir d'aquí, juntes, construir futur. Doncs podeu veure per l'entusiasme que ella expressa que no només és un motor l'esperança i la idea que pots aconseguir coses, sinó a més fer-ho amb entusiasme, no? Perquè l'entusiasme és un bon aliat d'aquests programes. Moltes gràcies per compartir aquestes experiències. Després tindrem ocasió de tornar a interactuar. Ara li toca el torn a la senyora Sheila Callaghan. Ella és fundadora i directora executiva d'Age Equity Alliance, que és una organització sense ànim de lucre amb seu als Estats Units i que fomenta els millors llocs de treball per a totes les edats. Tots hem vist com en el nostre país s'aplicaven EROs o ERES a partir dels 55 i els 58 anys, quan encara tenim una esperança de vida de 30-40 anys per davant, diríem, no? I com moltes vegades en els llocs de treball veiem com es preconitza la joventut com un valor absolut i d'alguna manera es minusvalora l'experiència i la memòria, que també és molt important en moltes empreses i en molts llocs de treball. Ella ens parlarà d'aquesta qüestió de com, tenint en compte com afecta l'edatisme a l'estructura laboral, quines estratègies es poden desenvolupar des dels ajuntaments per aconseguir que tinguem un teixit productiu i una relació entre el teixit productiu i la vida després de la vida laboral més fructífera i que tingui més en compte la gent gran. Thank you so much. Moltíssimes gràcies.
En primer lloc, voldria donar les gràcies al Congrés per posar al programa l'edatisme en l'entorn laboral, perquè és molt important. I gràcies també per convidar-me a ser aquí, entre aquesta taula tan valuosa, per compartir la meva experiència, el que he après en els anys que fa que treballo en aquest tema. Per donar una miqueta de context, perquè entengueu d'on ve la meva perspectiva, jo vaig començar a escriure per Forbes fa uns 7 anys per parlar del tema de l'edatisme en el món laboral. I no em va costar gaire veure que per canviar les coses en el món no n'hi havia prou amb escriure sobre el tema. Havia d'estar sobre el terreny, havia d'estar en les organitzacions, treballant amb ells. I crec que això ho heu sentit de la Banya. Ens ha parlat d'estar sobre el terreny. La Mercè també ens ha parlat de les comunitats actives, i això realment canvia les coses. I aquest és el motiu pel qual vam crear una aliança que treballa amb empreses per crear els millors entorns laborals per totes les edats. I aquesta és una paraula clau. I vaig pensar, com ho puc organitzar d'una manera que sigui més fàcil, que sigui més fàcil d'arribar a conclusions. I vaig pensar, al final, què és el que més importa a les empreses? Al final, què necessitem? Acceptar, reconèixer i actuar. Pel que fa a l'acceptació, a acceptar. Realment hem d'acceptar el fet que el biaix d'edat i els estereotips estan integrats en la cultura del món laboral. Potser alguns líders no s'ho creuen o no ho accepten o estan massa centrats en altres coses com per reconèixer-ho. Però si ho acceptem, podem actuar i generar canvi. La segona cosa és el reconeixement. Un cop acceptem que el biaix per edat està molt integrat en la cultura del món laboral, llavors hem de generar canvi. I la cultura del lloc de treball evoluciona de manera natural, però de vegades no de la manera que ens agradaria, no d'una manera inclusiva. Per això és tan important que els líders, de manera proactiva, donin forma a la cultura d'empresa que volen crear. I després del reconeixement i la responsabilitat tenim l'acció. I, per tant, l'acció es pot veure de moltes maneres diferents, però, i de fet, jo, al llarg dels anys que fa que treballo en això, ho hem marcat de moltes maneres diferents, també, perquè busco què és allò que encaixa, que qualla, amb què connecta la gent. I he trobat la paraula amb què més connecten les empreses i els líders, la idea de la longevitat, la mentalitat de la longevitat. I nosaltres ho enfoquem des del punt de vista d'un avantatge, l'avantatge que ens dona la longevitat. Les empreses han de treballar per donar suport als treballadors de més edat i què podem fer per atraure i retenir aquests treballadors, perquè quan ho fem, la sostenibilitat del talent realment s'equipara a la sostenibilitat de l'empresa. La mentalitat de l'avantatge de la longevitat. Com ho fem, això? Com ho creem? Al gener de l'any 2024 vaig publicar un article a Forbes sobre la perspectiva d'un director de longevitat a les empreses i què podria fer. Hauria de fer de pont entre recursos humans, estratègia empresarial, cultura empresarial, i se centraria en tota la carrera laboral de l'empleat, perquè parlem també de les persones més joves que arriben a l'entorn laboral que potser treballaran 60 anys. També parlem de persones de 60 anys que potser es volen tornar a formar i tornar a entrar en el món laboral en un altre àmbit completament diferent. Això és el que vull dir amb la longevitat. Quan parlo de mentalitat de longevitat, no parlo només d'un segment, sinó que parlo de tota la carrera laboral i quina forma podria tenir aquesta. Per tant, al gener, com deia, de l'any passat, vaig escriure sobre el director de longevitat, sobre aquesta figura. I he vist que en els darrers mesos
s'han escrit articles als mitjans sobre el director de longevitat i els beneficis que podria tenir. De fet, L'Oréal, que jo sàpiga, és la primera empresa que ho ha implementat. I això és el que necessitem. Necessitem conscienciació, necessitem provar coses diferents. Jo he parlat de moltes maneres en les quals les organitzacions podrien marcar la diferència abans de trobar alguna cosa que sí que ha quallat, que ha connectat. Hem de ser flexibles, hem de pivotar i hem de provar moltes coses diferents. La mentalitat o l'estratègia de mentalitat de longevitat. Les empreses han de pensar en estratègia. A Age Equity Alliance som una organització sense ànim de lucre als Estats Units. Treballem a nivell global, i un dels nostres clients globals és Arcadis, que té una forta presència aquí a Espanya. Arcadis se centra molt en la contractació per aptituds i també fan una cartografia de les aptituds. Quines són les aptituds d'un treballador? Potser un treballador està fent servir una sèrie d'aptituds, però potser està format en altres i podria fer servir altres aptituds. I a l'hora de fer aquesta cartografia de les aptituds d'un treballador, l'empresa sap exactament quins són els talents que té aquesta persona en l'empresa, o quins són els talents que hi ha presents en l'empresa i que es poden aprofitar. I això genera molts moviments laterals entre sectors, potser moviments en els quals no havíem pensat abans. I el talent hi era. I una altra cosa que fan també és que fan enquestes dels seus treballadors i els diuen, aviam, mira, això és el que estàs fent ara, però t'agradaria formar-te per fer una altra cosa, per tenir altres aptituds de cara al futur? I això també en fan una cartografia, en fan un mapa, i llavors quan sorgeixen noves oportunitats saben si tenen algú que està disposat a formar-se per cobrir aquesta vacant. I pel que fa a altres coses que poden fer les empreses, al final has de conèixer les xifres. Has d'entendre, quan mires el tema de l'edat, quines són les xifres que tens a l'empresa, quines edats tens. I no feu servir paraules que fan servir als Estats Units com ara els millennials, els boomers, els de generació X, els de generació Z, perquè això és un biaix inherent. Aquestes etiquetes no ens ajuden. Jo sempre recomano a les organitzacions que mirin l'edat en franges de 10 anys. I així saben a qui estan arribant les oportunitats, a qui s'està contractant, a qui s'està promovent, qui s'està quedant a l'empresa. I també és molt important entendre des de la perspectiva global el canvi en les tendències demogràfiques. Sabem que ara vivim més anys i això és meravellós, però això també vol dir que la gent vol i necessita treballar més temps, més anys. I això com afavorim que passi? Arreu del món, les taxes de natalitat estan caient, han picat, i en algun moment això implicarà una transició en el món laboral. Hem de conèixer les xifres demogràfiques a nivell mundial. I finalment també s'han de fer enquestes, demanar als treballadors com se senten treballant en la nostra empresa. Senten que tenen igualtat d'oportunitats segons l'edat, senten seguretat en la seva formació financera, i estan preparats per la següent fase de la seva carrera. Altres pràctiques clau que també recomano són que a les empreses es pensi també en la corba de pujada i de baixada en una organització, independentment de l'edat. Hi ha persones que, pel motiu que sigui, potser necessiten sortir del món laboral. Pel motiu que sigui, per cuidar d'una persona de la família, per tenir cura d'algú, per explorar una aventura empresarial que fa temps que desitjaven poder fer, o potser per tornar a la universitat, per tornar a formar-se. És igual el per què. El que importa és que si tenim un empleat de qualitat i ens diu que vol fer una transició cap a la sortida, hi ha d'haver maneres que puguin fer aquesta transició i que després puguin tornar si així ho desitgen. Una altra cosa que crec que és molt important és el concepte d'un aprenentatge al llarg de tota la vida. En les organitzacions no hauríem
de fer que algunes oportunitats només siguin per a algunes edats. Oferir formació, per exemple, només per una franja d'edat, per un nivell de treballadors. Una de les coses que dic a algunes empreses és que clar, hi ha moltes empreses que els agrada contractar a persones recent sortides de la universitat. Els Estats Units ho fan i els donen unes pràctiques de 6 mesos a 4 àrees de l'empresa. És una oportunitat de 2 anys per aprendre de 4 àrees de l'empresa. Per què oferir això només a persones que acaben de sortir de la universitat? Per què no oferir-ho a qualsevol persona que li interessi aprendre sobre el negoci, sobre l'empresa en diferents àrees? Són alguns aspectes tàctics, coses que es poden fer a nivell tàctic en una estratègia empresarial. El mentoratge mutu, la Vània ha parlat de l'informe global d'edatisme i ha parlat d'una de les millors maneres de superar el biaix d'edat i els estereotips, que és fer que la gent treballi junta. M'agrada molt el concepte de mentoratge mutu. Si podem tenir una bretxa d'edat o d'experiència de 15 anys, com a mínim 15, llavors estarem connectant dues persones que tenen unes idees molt diferents, experiències diferents i potser fins i tot expectatives diferents. Però el que és bonic és que en aquesta experiència no parlem de mentoratge que va en una direcció. El mentoratge va en totes dues direccions, perquè jo crec fermament que si dues persones s'asseuen juntes, independentment de l'edat, de la fase de la vida en què es troben, totes dues aprendran l'una de l'altra. I una de les coses més habituals que aprenen és quantes coses tenen en comú. Dues coses breus sobre les empreses i després passaré als municipis. D'una banda, s'ha de fer una auditoria d'equitat d'edat en tots els processos, en la contractació, una auditoria de tot. Com publiquem les ofertes laborals, com fem la redacció, per buscar les paraules relacionades amb l'edatisme i amb el biaix d'edat. I també buscar els èxits petits i parlar-ne, perquè com més parlem de les coses que surten bé, que fem bé, més ajudem a donar forma a la història, al relat. I ara, pel que fa als municipis. Els municipis tenen molt de poder per canviar les coses. Per què? Els municipis, els ajuntaments, també ofereixen ocupació, també són generadors d'ocupació. I totes aquestes coses que he dit que pot fer una empresa també la poden fer els municipis. Es pot liderar amb l'exemple. I una molt bona manera també d'ajudar amb l'equitat per motius d'edat entre els treballadors és ser un connector i ser un líder. Tot sovint hi ha incentius a nivell nacional, per exemple, crèdits de formació i altres plans nacionals que les empreses més petites potser no coneixen, no saben gestionar, i vosaltres, les administracions, podeu ser aquest canal, aquest contacte, també fer aliances amb les universitats, amb els laboratoris de formació i oferir oportunitats per les persones, oportunitats de formació per les persones de totes les edats. Vivim en un món que va molt ràpid, la tecnologia canvia la manera com treballem constantment. I no són només les persones grans les que necessiten tornar a formar-se, assolir noves aptituds. No, és tothom. Tothom ha d'estar al dia dels canvis en la tecnologia. Tots i totes necessitem oportunitats de formació, d'assolir noves aptituds per estar al dia. Per tant, torno a les 3 A's, segons les sigles en anglès, acceptar que el biaix per edat forma part de la cultura i necessitem més persones que reconeixin que tenen responsabilitat per donar forma a tota aquesta perspectiva i això ho podem fer mitjançant l'acció i fent algunes de les passes que he comentat aquí i avui. Crec que juntes, les empreses, els municipis, realment podem construir un entorn laboral inclusiu que no només sigui sostenible, sinó també més humà. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara tenim l'oportunitat de fer
una mica de diàleg. Han sortit idees molt interessants, no podrem abordar-les totes perquè hi ha moltes, però hi ha algunes qüestions que han quedat una mica així plantejades. La importància de la comunicació i el canvi de narratives com una de les barreres que es planteja per lluitar contra l'edatisme. S'ha parlat molt de diversitat i de pluralitat i de societats que canvien molt ràpidament. Llavors això planteja la dificultat de com integrar aquesta pluralitat i aquesta diversitat en una societat que acull molta població immigrada de cop en poc temps, que això és una realitat nostra, però també és una realitat de molts altres països. L'altra qüestió és la cultural. Vivim en una cultura que tendeix a segmentar, un urbanisme que tendeix a segregar, una política laboral que tendeix a compartimentar i a dividir i a expulsar, diríem, no? Com fem perquè aquestes segmentacions no siguin operatives i lluitar? Ara tenim els boomers contra els millennials o els millennials contra els boomers, no? I això és un perill perquè correm el risc que hi hagi una lluita de generacions, com s'ha dit a la taula, pels recursos, que no sempre són suficients per tots, diríem, no? I després tot l'altre tema, l'aprenentatge al llarg de la vida o com ens adaptem individualment i com els ajuntaments poden ajudar que els seus ciutadans puguin anar-se adaptant i ells mateixos com a empleadors i com administracions que tenen el control de certa contractació pública, que treballen amb operadors privats, poden intervenir també en lluitar contra l'edatisme com a condició per accedir a determinats recursos municipals, diríem, no? Per exemple. Tots aquests temes han sortit, n'hi ha molt, però sentiu-vos lliure d'intervenir en el tema que considereu més interessant. Com vulgueu, l'ordre que vulgueu, no... Sí, creo que hay también un tema que ha rescatado Sheila que me parece importante y que sí que creo que puede ser una barrera para avanzar, y es que el edadismo sigue sin considerarse un problema en España y en otros países. En España el 51% de la población considera que el edadismo o no existe o que no es un problema grave. Hasta que cambiemos eso y aceptemos eso desde la empresa hasta el entorno comunitario, hasta la ciudadanía, hasta los ayuntamientos, va a ser muy difícil que realmente se tomen acciones, ¿no? Tenemos que hacer ese cambio también de mirada. Lo de la segmentación me parece muy problemático porque abarca todas las esferas, desde lo urbano, ¿no?, como comentábamos, hasta las actividades que se implementan, hasta lo digital. Pensad que incluso hay una segmentación etaria en términos de las aplicaciones que existen, o sea que ni siquiera en un entorno digital tenemos espacios de convivencia entre personas de diferentes edades. Entonces es un tema que se tiene que abordar para consolidar, ¿no?, estos espacios de encuentro en los que sí van a surgir fricciones, pero al final es de ahí de donde también pueden surgir soluciones. Vivimos en una sociedad donde cada vez se impulsa más a una tribalización etaria. Casi vivimos, ¿no?, donde se nos dice que hay un determinismo generacional, que dependiendo de la generación en la que has nacido eres de una manera, vas a actuar de una forma determinada, vas a comprar unos determinados productos. Tenemos que huir de la falacia también de este conflicto intergeneracional. Nos está haciendo mucho daño, está impidiendo que personas de diferentes edades se asocien, que haya un activismo colectivo desde la causa por el cambio climático hasta el tema de la vivienda, todas las temáticas, porque al final impide que veamos que muchos de los problemas de raíz son comunes y hay unas causas estructurales que son las que deberíamos de demandar, donde deberíamos de demandar cambios. O sea, tenemos que cuestionar, ¿no?, porque hay una manipulación tanto desde la mediática, ¿no?, desde los medios de comunicación, porque el conflicto vende hoy en día y entonces nos venden unas noticias donde los titulares, ¿no?, proyectan este supuesto conflicto entre generación millennial con boomer o Z con millennial o la que quieras, hasta un discurso político que también muchas veces tiende a fomentar esta tribalización etaria. Creo que hay un rol de los ayuntamientos, como mencionaba antes, también de ese cambio de narrativa también va de la mano de luchar, ¿no?, y acabar con esta supuesta guerra generacional y acabar con el uso de etiquetas generacionales que no nos están haciendo ningún bien. Y luego una problemática que se comentó cuando estábamos desarrollando este marco estratégico para las entidades locales fue cómo dar cabida, ¿no?, y respuesta a la diversidad de voces.
se comentaba desde diferentes ayuntamientos que muchas veces siempre van las mismas personas, sea un consejo de gent gran o un consejo de juventud. Y claro, estamos perdiendo muchas voces muy importantes. Entonces, ¿cómo podemos pensar e innovar dentro de nuestros ayuntamientos para empezar a tratar de captar las voces de personas que no van de por sí, ¿no? Que no van normalmente? Porque si no, no estaremos dando la oportunidad para que toda la diversidad de voces dé margen, ¿no? y habilite y dé discurso y genere y cree estas acciones que necesitamos para acabar con el edadismo. Y el otro punto que quizá quería destacar ahora es el riesgo, ¿no? Que si lo tenemos en cuenta no surgirá, ¿no? De no caer en una forma de edadismo. Creo que en el pasado algunos esfuerzos que han tratado de acabar con el edadismo han caído en otro estereotipo, ¿no? Han caído pues, en una imagen, por ejemplo, de la vejez como extremadamente positiva, todas las personas son activas, todas las personas tienen buena salud, todas las personas están haciendo incluso actividades extremas como tirarse de paracaídas. Obviamente, huir de una imagen negativa actual del envejecimiento y de la vejez que nos trata de dar a entender que la vejez es un periodo pasivo en el que somos receptores de servicios, pero no agentes activos, ¿no? Que contribuyen, que generan ideas, que innovan, ¿no? Claro, no podemos huir de la imagen estereotipada de vejez que hay hoy en día, que es predominantemente negativa, a una que en principio, y hago comillas, sea predominantemente positiva, porque entonces tampoco estaremos dando cabida a la diversidad de vejeces que hay. Es decir, va a haber personas mayores dependientes, va a haber personas mayores innovadoras, va a haber personas mayores que quieran seguir trabajando, va a haber personas mayores que no. Entonces, tenemos que no pecar, ¿no?, en un esfuerzo para acabar con el edadismo, de irnos a otra forma de edadismo que es predicar cómo debemos vivir la vejez. Porque al final, el fin último de acabar con el edadismo es que haya una convivencia entre todas las edades y que podamos definir cada una de nuestras etapas vitales. Y esto solo lo vamos a poder hacer si se acepta nuestra diversidad. Sí, en la intervención de Mercè, tú has dicho una cuestión que me parece que entra un poco en fricción, que es decir, es más confortable seguramente segmentar y trabajar por grupos de edad, porque ellos también, las personas de este grupo de edad, se sienten más seguras y más integradas si están en su zona de confort, ¿no? Y tú decías, ¿cómo equilibrar la interseccionalidad, la diversidad, con también que no sea una tortura, como es una tortura la tiranía del positivismo, en la enfermedad, en la vejez y en muchas otras cosas, ¿no? No sé, si tu Sí, quieres... sí, potser... A veure, a mi em sembla que estem en un moment en el que ens cal considerar molt el context d'època en el que vivim, no? Per no, diguem-ne, per no idealitzar. Llavors, clar, a veure, jo no sóc partidària de que construïm una mirada en la que les relacions socials es juguen per generacions, per exemple. No vull dir que estigui en contra dels programes intergeneracionals o de les possibilitats de convivència, però de col·locar-nos en aquest tipus de carretera per analitzar la dinàmica social i com fer-la més sostinguda, amb major cohesió. Llavors aquí crec que hi ha una entrada que és poder pensar en diferents oportunitats, no centrar-nos en un únic tipus de dispositiu, en un únic tipus de mecanisme de participació, en un únic tipus de convocatòria. Per exemple, hi ha gent que a ser convocats des d'un missatge explícit o implícit a l'activisme els atraurà. Però hi ha gent que això, com ens comentava ella, no els hi encaixarà aquesta noció. No té res a veure amb ells, perquè de l'activisme o del no activisme, en bona part no ens estrenem quan ens fem grans. És a dir, els trajectes de vida, el curs de la vida, segueix repicant quan les persones envelleixen i quan arriben també a la vellesa avançada. I, per tant, no vol dir que algú no es pugui estrenar com a activista en fer-se gran,
però hem de pensar que potser ha de fer aquell clic que tu ens deies, Sheila, de dir, jo em puc col·locar aquí, però si només em demanen, si només em convoquen en una clau activista, potser jo allà no em sento convocat, o si vaig, miro a la gent com dient, todos y todas son muy estupendos, ¿no? Y yo no lo soy y no lo he sido, llavors aquí val més que no torni, no? És quan en aquells grups, no? Tots hem tingut alguna vegada aquesta experiència i diuen, tu no? I dius, no, me voy. Per tant, sí que crec que la flexibilitat, en aquest cas, i un tipus d'escolta que permeti identificar, detectar quines són les aspiracions respecte a la millora de lo comú que poden tenir les persones, sense posicionar-se amb una xapa, amb una etiqueta de ser militant a favor del benestar col·lectiu. Perquè jo, entre les coses que havia pensat quan preparava aquesta sessió, vaig recollir una aportació del Tom Kitwood que definia 5 necessitats universals de les persones. I em sembla que aquestes les hem de tenir en compte quan pensem en la lluita contra la discriminació i la construcció d'una ciutadania activa, reflexiva i crítica que ens fa falta, sigui en l'entorn empresarial, sigui en l'entorn de l'acadèmia, sigui en l'entorn local, sigui en qualsevol entorn. Llavors, ell plantejava, les persones necessitem un confort, que és rebre un tracte càlid i proper, que no vol dir infantilitzant per res, però càlid i proper. Necessitem la identitat, és a dir, saber qui som. I això vol dir que necessitem temps per preguntar-nos. I un dels, diguem-ne, de la píndola forta amb la que se'ns aniquila l'esperit crític és que aquí anem al presentisme, al ritme frenètic i a la mirada cap a fora, i molt poc a la mirada cap a dintre. Per tant, si no hi ha mirada cap a dintre, tu no et preguntes les preguntes ni còmodes ni menys les incòmodes. La tercera cosa que ens planteja el Kitwood és l'apego. Necessitem l'aferrament, és que té una traducció al català que mai m'ha acabat de convèncer, però l'aferrament, és a dir, tenir vincles, no laics, tenir vincles i tenir compromisos, que això no vol dir ser militant de 3 associacions, 2 agrupacions, 4 comunitats i 5 partits polítics, no, al llarg de la vida, no. Els compromisos es poden modular de diferents maneres i cada persona pot tenir una motivació diferent i un valor diferent per comprometre's. No hi ha un únic valor que ens situï la rellevància del compromís subjectivament. I 3, ell també planteja el component, la característica de sentir-nos útils i participar en activitats significatives, que això estava en la reflexió inicial. I què són activitats significatives? Jo haig de fer la meva cerca d'activitats significatives. Si no em pregunto, no tinc catàleg. El catàleg d'envelliment amb sentit no el trobo enlloc. Puc trobar llibres d'autoajuda, coach, recomanacions, mentoratges d'una manera o d'una altra, però jo haig de construir aquesta significació. I després també ell planteja la necessitat de la inclusió, és a dir, de donar resposta a la inclusió, és a dir, sentir-se part d'un grup social. Gràcies. Potser Sheila o... Sí, jo tenia ganes de dir alguna cosa més. Plantegem un problema amb el de la segregació i la no segregació, però en realitat les polítiques són sistèmiques i no és una cosa o l'altra, sinó que és la suma de moltes accions. Aquí, a la sala, hi ha gent que porta projectes amb gent gran de diferents espais del territori i tots estem fent coses i trobant coses que sumen.
I a mi em sembla que de Cornellà, amb la Joana, regidora de Família i de Polítiques Socials, pensem en la ciutat i hi ha els casals, hi ha algunes coses que donen assistència a necessitats bàsiques de les persones grans i després també hi ha altres espais, com el Senior Lab, on aquí els sèniors, quan els hem preguntat, ells ens han dit que volen tenir aquest espai. I nosaltres els servim en aquest sentit de facilitar aquest espai on després podem obrir-nos a fer moltes col·laboracions. Moltes vegades és molt difícil, quan estàs dintre de la teva lògica del dia a dia, poder col·laborar amb altres. Però justament aquest luxe que tenim en una comunitat de pràctica i aprenentatge com el Senior Lab és que aquest temps hi és i aquesta possibilitat de col·laboració amb altres és el que ens permet abordar diferents reptes. L'edadisme és un d'ells, molt important, perquè moltes vegades, sense saber-ho, estem caient i hem de vigilar, perquè és que podem posar el peu en cada vessal i hem d'aprendre, seguir aprenent sempre, perquè no tenim totes les respostes, no ho farem tot bé, ens equivocarem, hem de tenir també permís per equivocar-nos, però construir polítiques que donin resposta a posar les persones en el centre vol dir també invertir en infraestructures, amb espais que puguin estar i que puguin obrir-se a que la gent els ocupi i els faci seus, perquè a partir d'aquí és que podem construir tots aquests altres projectes intergeneracionals, d'aprenentatge i servei, però necessitem un punt base. I aquest punt base, els sèniors han dit nosaltres el volem i han lluitat. Quan va arribar el Covid vam perdre l'activitat comunitària i hem estat treballant per recuperar-la. I a partir que tinguem comunitats fermes podrem seguir-nos obrint a hackathons, a laboratoris temporals, perquè hi ha altres espais on podem trobar-nos amb altres persones de la ciutadania per respondre als projectes junts, no només amb les comunitats de pràctica i aprenentatge. I la formació ens permetrà que persones que quan els dius tu què vols fer et diuen aprendre, doncs tenen un primer espai on apropar-se i després convidar-los a prendre riscos, a dir, ostres, vinga, que també pots, que aquí t'acollim, perquè nosaltres al Senior Lab ho fem tot amb cures, amb respecte, amb hospitalitat, amb dir a veure com, encara que et sentis insegur, a veure com fem perquè puguis trobar el teu lloc. I hi ha persones que tenen unes dificultats, unes altres que tenen unes altres, però podem fer aquesta feina. I una altra cosa, les comunitats no es dinamitzen soles, hi ha professionals que poden fer que aquesta feina es faci ben feta i aquests professionals venen del treball social, venen dels àmbits de la innovació, anem sumant també aspectes de la mediació cultural, perquè la innovació social és cultural i el Senior Lab o els laboratoris, els espais, les comunitats de gent gran poden abordar tots els aspectes de la innovació social i cultural, però tenint aquest treball de poder facilitar i de poder donar-los totes aquestes oportunitats. Sheila? Molt ràpidament, voldria dir que les persones de totes les edats volem el mateix. Volem comunitat, volem un lloc on viure, volem poder tenir aliment a taula. A la feina, els treballadors volen el mateix, volen un tracte just, volen igualtat d'oportunitats, volen sentir que estan treballant en un espai segur. I si bé compartim totes aquestes coses, la realitat sovint ens diu que hi ha els biaixos d'edat, categorització per edat, sobretot a les etapes inicials i finals de l'espectre d'edat. Però tornant al que deia la Mercè, no totes i tots hem de ser activistes per crear un canvi, però si som conscients de la manera en què l'edat, els biaixos i els estereotips apareixen en les nostres vides i actuem i tenim la voluntat de dir alguna cosa i de preguntar-nos què té a veure l'edat amb això, doncs estarem contribuint a fer el canvi. Fet aquesta ronda, sí. Solo quiero añadir una cosa. Espero que no se me haya malinterpretado. No quiero decir que no deba haber espacios, a lo mejor específicos para diferentes grupos de edad. La pregunta que hago es que creo que hemos ido construyendo a lo largo del tiempo e institucionalizando una segmentación por edad que nos está haciendo un flaco favor a la hora de acabar con el edadismo. Y que ahora también es cuestión de cómo podemos a lo mejor abrir espacios que permitan esta confluencia de personas de diferentes edades.
y que no se hacen en el vacío. Al final no vivimos todavía una sociedad libre de edadismo y por tanto no se trata de poner un grupo de personas mayores, un grupo de personas jóvenes y de mediana edad y ver qué pasa. Hay una metodología que se utiliza para favorecer que en esos espacios pues surja una buena convivencia, porque si no hay un riesgo además de que se perpetúe edadismo. O sea, un espacio intergeneracional bueno y de calidad no surge por sí solo, ¿no? Estabas hablando de los dinamizadores también y de los agentes que facilitan pues, el Senior Lab y otro tipo de espacios. Pasaría lo mismo, ¿no?, cuando estamos hablando de estos espacios en los que uno de los objetivos sería acabar con el edadismo. No van a surgir en el vacío sin una metodología concreta. O sea, que espero que no se haya malinterpretado lo que no, yo creo que se te ha entendido muy bien. Lo que pasa es que eso tiene las dificultades que tiene, prácticas, ¿no? y también metodològiques en muchas ocasiones. Bueno, pues tenim uns minuts encara i podeu fer preguntes a qualsevol dels membres del panel. Aixequeu la mà i una persona us portarà un micro allà. Hola, bon dia. Un comentari que ha sortit a la taula en general, però concretament en la intervenció de la Vania de la Fuente. Nosotros cuatro trabajamos en un ayuntamiento, temas de promoción de personas mayores, y hemos intentado trabajar el tema de edadismo con jóvenes y hemos fracasado. Hemos fracasado por los ritmos, hemos fracasado por los compromisos, por las estrategias, pero es que hemos fracasado hasta en el lenguaje. Cuando nosotros hemos conseguido que estemos hablando todos de edadismo, ellos no lo aceptan y hablan de adultocentrismo. O sea que no nos hemos puesto de acuerdo ni con el lenguaje. Es por bajar un ejemplo de bajar a la realidad. Interessantíssima aquesta aterratge. Teniu comentaris? Sí. No, contestem aquesta i mentrestant ja es van anant allà. Endavant. A ver, un poco lo que decía Mercè, o sea, la fricción también puede surgir cuando tratamos de crear estos elementos comunes. Supongo que ahí también sería, o sea, no sé qué metodología intentasteis seguir para hacer que se sintieran interpelados. Es verdad que en el trabajo que he hecho yo, por ejemplo, normalmente resulta más difícil que gente joven asocie experiencias que han tenido a situaciones de discriminación por edad. No sé si es porque en cierto modo a lo mejor han internalizado más edadismo, por ejemplo, en el entorno laboral, achacarán que se les ha tratado de una determinada manera porque no tienen experiencia y no por el hecho de que tienen una edad determinada. En ese sentido, la movilización y la sensibilización en gente joven, a mí personalmente en diferentes lugares donde he trabajado también me ha costado más. O sea que supongo que ahí también se trataría de ver pues, qué acercamiento estamos teniendo, ¿no? Y cómo estamos haciendo que vean que el edadismo también es una cosa que les está afectando a día de hoy. Y tratar de construir estos puentes y este lenguaje común, ¿no? Y qué tipo de acciones pues a lo mejor se priorizan en grupo. Pero a ver, vuelvo a decir lo de antes, ¿no? Para conseguir este abordaje común, ¿no? Y implicar a personas de diferentes edades sí que se necesita una determinada metodología porque vivimos en una sociedad edadista en la que siguen surgiendo estereotipos que se pueden colar en estas iniciativas comunes también, ¿no? Sí, endavant. Merci. Una cosa, Quique. A veure, jo abordo per una via diferent, no oposada per res, però diferent al que està dient la Vània. Jo crec que pot resultar més efectiu convocar persones que estan en diferents moments del cicle vital, però interessades mínimament o molt interessades per un tema o un problema. I llavors, diguem-ne, jugar des d'aquest element inicial d'interès, per exemple, d'una situació a la que fora. Em sembla que és una estratègia que ens pot ajudar a col·locar-nos més en un ventall de relacions més flexible, més dúctil, més obert. Ànimo. En els laboratoris ciutadans hi ha aquests instruments que són les comunitats de pràctica, però n'hi ha uns altres que són els laboratoris ciutadans temporals.
els espais de cocreació. Aquests espais de cocreació són aquesta oportunitat que al voltant d'una taula, que és la tecnologia principal de la cocreació, persones diverses aborden un repte i fan aquest prototip, intenten donar-hi resposta sumant els coneixements. Vull dir que hi ha formes. També tenim temes d'aprenentatge i servei. L'altre vam tenir una iniciativa, el Senior Lab, que van començar els joves amb una banda i els sèniors amb una altra. Com van acabar parlant en grupets i en el tu a tu, trencant aquesta proximitat i trencant aquesta barrera. Clar que hi ha formes de dinamitzar perquè això passi, i es tracta d'exercitar aquesta tasca de dinamització, de mediació i posar totes aquestes maneres per provocar totes aquestes oportunitats. Doncs hi havia una pregunta aquí, a veure si hi ha més preguntes, perquè ara sí que les agruparem. Endavant, allà. Sí. Perdón. Lucas Juan, del Casal Camp Peguera y del Consell Asesor de la Gent Gran. No cabe duda que yo estoy de acuerdo con mencionar especialmente a las mujeres que sufren el autismo, pero también he hecho a faltar a los hombres, también lo sufrimos. Sobre todo me hubiese gustado que hubiese salido al final quizás una mujer y un hombre con caminador o algo así, o sillas de ruedas. Todo el autismo en sí o lo que viene a ser la discriminación está en todas las edades. Porque si vamos a un hospital, vemos en la sección infantil niños con discapacidad que ya empiezan a ser invisibilizados y así sucesivamente hasta arriba. Solamente quería mencionar esto. Muchas gracias. Gracias por el comentario. Sí, un momentito al final, a la última fila, y después aquí. Sí. Nosaltres venim del Consell Consultiu de la Gent Gran de Rubí i hi havia dos temes que voldríem plantejar. No se sent gaire bé. No? Pot aixecar una miqueta la veu? Sí, cap problema. Un és el tema del treball intergeneracional que nosaltres estem fent al nostre municipi, del qual estem molt contents del que està fent, però diu-se que ens costa molt arribar, per exemple, a ESO, als nanos una mica més grans, i ja no diguem el que és els instituts. Estem molt contents, els ajuntaments, nosaltres volem anar més enllà dels nens petits, ensenyar-los a fer ballar la baldufa. Volem transmetre valors, com pot ser l'ecologia, podem transmetre valors que ells es donin compte que nosaltres a la nostra època no hi havia plàstic, que a la nostra època no hi havia problemes de residus, d'acord? Perquè anava a buscar el iogurt tornant a l'envàs anterior, la llet, i que inclús el cavall que recollia les escombraries al nostre propi poble, els fems que deixava pel carrer, les dones ho recollien per fer plantació. Vull dir que nosaltres creiem molt en aquest tema i estem molt contents del que estem fent. Però repeteixo, estem a fer un treball, penso, amb les escoles, a veure com podem encabir aquest treball nostre amb ells, perquè ens costa moltíssim. Això era una pregunta. I l'altra segona pregunta, que l'ha respost amb la darrera intervenció la Laia una miqueta, molt bé, nosaltres estem parlant basant-se en propostes municipals. Nosaltres estem contents, sempre demanem més i sempre tirem endavant. Però creiem que hi ha un aspecte que falla. La pròpia societat civil ha creat espais de participació molt importants, com associacions de gent gran, aules d'extensió universitària, i aquestes associacions, moltes vegades, almenys en el nostre municipi, estan, no dic que estiguin morint, però estan morint d'èxit, és a dir, perquè tenen massa demanda per l'oferta que poden fer. D'acord? Per què hi ha poca oferta, que parlava la Laia? Perquè cal espais per socialitzar. Aleshores mateix, a l'Associació de Gent Gran de Rubí, amb 1.300 socis, s'estan fent 60 activitats diferents. I és molt important que la gent, encara que baixi en un casal com a refugi temàtic per jugar a dominó, ostres, doncs veu que es fan clubs de lectura, veus que fan cinefòrum, es veu que fan moltes activitats, però cal per l'administració, a més de les activitats que es fan, recolzar sobretot l'associació civil. Gràcies.
Hi ha una altra, i serà l'última, aquí davant, al mig. No he vist cap altra, no? Gràcies. Bé, doncs, jo des de la visió d'una persona jubilada de 84 anys crec que explico que precisament no hi havia pensat mai en la jubilació, gairebé. I aquest és el punt. Les persones no hi pensem gaire i no ens preparem abans. I crec que és el que s'hauria de fer. Preparar-nos abans i ja entrar en dinàmiques de grups o bé en associacions, el que sigui, per poder-nos preparar i fer allò que volguéssim, que després no ens trobéssim en aquest atzucac. Només això. Gràcies. Bé, doncs hi ha aquí una preocupació bastant general, es veu, almenys per la que s'ha expressat, del problema intergeneracional, que tot torna a sortir una i altra vegada. També el tema de la invisibilització de les diferències, que això comença des de petits, des de la infància, i com fer treball a l'escola perquè els joves puguin entendre totes aquestes dinàmiques i com ens preparem per aquesta etapa en la que, si no has participat mai, és difícil que trobis l'oportunitat o la manera de participar quan ets gran, justament, diríem. Doncs, bueno, aquestes són les qüestions que han sorgit. Endavant. A participar i a innovar s'aprèn fent i obrint oportunitats per exercitar aquest múscul de la participació. Encara que no s'hagi après a participar fins a un punt no vol dir que ja no es pot, sinó que hem de tenir espais on poder-ho anar fent amb un ritme de lo possible. De la pregunta que ens llançaven respecte a la comunitat educativa i com fer coses, als companys de Rubí, doncs per nosaltres la comunitat educativa de la ciutat és fonamental. Ens fem conxorxa amb el Centre de Recursos Pedagògics i amb les coordinacions pedagògiques dels instituts i construïm programes que vagin més enllà del curtplacisme perquè estan molt estressada la comunitat educativa també. Llavors hem de poder entrar dintre del currículum, dintre de l'activitat que fan d'una manera que sumi forces i que no els hi posi més pedres a la motxilla. Llavors aquí és a partir d'on podem anar construint iniciatives, i hi ha entitats que venen de fora del CityLab que treballen amb nosaltres per fer-ho. Llavors, amb aquesta suma de forces que poden haver-hi aquestes associacions, aquestes entitats que impulsen accions, després les institucions més estables de la ciutat i tant els casals d'avis com els instituts, com les escoles, doncs podem anar construint aquest col·laboratori de ciutat. I això és el que vol dir activar ecosistemes d'innovació oberta, que diferents agents de la ciutat, escoles, instituts, els casals d'avis, les biblioteques, el propi ajuntament, el laboratori ciutadà, amb les persones que formem part d'aquestes xarxes, comencem a construir coses amb aquests espais de possibilitat on realment allò que fem no és només cooperar, sinó que construïm alguna cosa junts que ens serveix a totes. Això és difícil, això és llarg. Per tant, es necessiten infraestructures que treballin llargs en el temps. És un luxe treballar des del 2007 a Cornellà fent això. Si no, una cosa de curt termini el que fa és ser extractiu. Mous molt, intentes que impliquis a molta gent i després abandones. No, cal compromís sostingut en el temps per anar construint totes aquestes possibilitats. Sí, ya no tenéis más temps, sigueu breus. Sí, endavant. Sí, si pudiera añadir a lo que estaba diciendo Laia, aquí los ayuntamientos tenéis un rol muy fundamental, o sea, al final podéis ser conectores de todas esas piezas, porque es verdad que en el entorno educativo, que estoy de acuerdo, es fundamental, al final los estereotipos por edad empiezan a los 4 años, es decir, un niño o una niña de 4 años ya es consciente de los estereotipos por edad que existen en su cultura y los empieza a interiorizar para guiar cómo se comporta con personas de diferentes edades y también cómo se siente en su propia piel con la edad que tiene después a lo largo de la vida. O sea que hay que empezar muy temprano y sobre todo debería haber esfuerzos por institucionalizar esta formación sobre envejecimiento, sobre edadismo a lo largo del ciclo formativo formal, apoyando a los entornos educativos para que esto surja. También ha surgido, creo que un comentario muy importante, cuando se habla de intervención o actividad intergeneracional, solemos pensar únicamente en o niños muy pequeños o adolescentes
¿no?, con personas mayores. Eso hasta ahí llegamos a pensar. Y nos olvidamos, ¿no?, de adultos y nos olvidamos de adultos, pues desde, bueno, pues el resto, el bloque del medio, ¿no?, que es muy importante y que al final puede ser igual de edadista que los otros dos polos, ¿no? Entonces, cuando hablamos de intervención intergeneracional, de actividad intergeneracional, de crear esos espacios de convivencia, tenemos que pensar en todo el ciclo de vida, no únicamente en los dos polos, porque al final no vamos a lograr el cambio que necesitamos. Bueno, creo que continuaríamos, pero ya no tenemos más. La cosa más inelástica que hay es el tiempo. Todo lo demás es elástico, menos el tiempo. Así que hemos llegado al final de esta mesa. Moltes gràcies a les 4 ponents. Un luxe. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies per aquesta taula rodona. Ara farem una pausa a cafè. Durant aquesta pausa podreu veure projectades les il·lustracions de la Raquel Gu. Us recordem que les següents taules són en català i en castellà, no en anglès, per tant podeu retornar les orelleres. O sigui que ens tornem a veure a 3:15. Fins ara.